modo suporte. Molt bé. Us deixo. Molt bé, doncs benvinguts i benvingudes. Estem en una nova sessió de la jornada de l'internet social. Enguai, com sabeu, estem en format virtual per la situació de pandèmia i ens trobem un dia més per parlar aquesta vegada sobre dones i tecnologia. I el que volem és explicar-vos tant els canvis que hem anat introduint aquest any, així com alguns projectes que pensem que es poden aplicar al vostre punt, com per exemple el Transformation Challenge. I un dels reptes també que tenim com a xarxa és tenir un grup estable sobre aquesta temàtica per treballar tant diades com visibilitzar les aportacions i la presència de les dones a la tecnologia, enfatitzar la tecnologia com a eina, acompanyar les joves tecnòlogues, i volem que s'expliqueu també les vostres inquietuds, activitats i necessitats en aquest sentit. I ara passaré la paraula a Mònica Febe i a la Txell Granger, que són tècniques del Servei d'Inclusió i Capacitació Digital de la Generalitat de Catalunya i coordinen el Pla Donàtic. Gràcies. Bé, Mònica i Txell. Comparteixo pantalla. Perfecte. Vale, teoria que ja esteu veient el PowerPoint, sí? Sí, perfecte. Ho veiem molt bé. Perfecte, doncs pues, bon dia, merci Sara. Com us ha dit, bé, jo soc la Meritxell Granger, us parlaré del Pla Donàtic. No m'enrotllaré massa, hem fet diverses sessions sobre això, però per refrescar-ho i qualsevol dubte que tingueu, pues, us podem ajudar, estem aquí per això. El Pla Donàtic està format d'un conjunt d'activitats amb l'objectiu d'impulsar i reconèixer el paper de la dona en l'àmbit de la tecnologia, de la informació i la comunicació. Per què cal un Pla Donàtic? El sector de les TIC ocupa a Catalunya 124.000 treballadors. Aquesta xifra suposa un 3,8% de la població catalana ocupada, segons dades de l'enquesta de població activa del tercer trimestre del 2019. Amb aquestes dades, Catalunya està ubicada en la mitjana europea, d'acord amb el DESI, l'Índex d'Economia i Societat Digital. El sector de les TIC s'ha erigit com a generador d'ocupació durant els darrers anys, fet que el situa com un dels àmbits d'activitat amb millors perspectives econòmiques i socials. Tot i així, hi ha una mancança de professionals qualificats en aquest sector i es va consolidant la davallada de les preinscripcions en titulacions de l'àmbit de les TIC. Com podeu veure, l'últim baròmetre del sector tecnològic del 2019, presentat per CTecno, alerta sobre la necessitat i l'urgència per incrementar la participació de les dones en aquest sector. L'estudi detecta la gran manca de dones a les empreses. En les empreses tecnològiques només ocupen un 8% de les posicions tècniques i especialitzades. I, a més, només un 10,8% de les empreses enquestades disposen d'algun tipus de programa o política específica per canviar aquestes dades. A part, els salaris de les dones són un 20% més baixos que els dels homes al mateix sector. I per això ens trobem amb que es detecten uns reptes per poder augmentar aquesta presència de les dones en les TIC. De moment, què està passant? Que no hi ha un interès per la tecnologia, hi ha poques noies que decideixen seguir els estudis postobligatori TIC. Existeixen molts estereotips associats a aquests perfils TIC. Hi ha poca visibilitat de les noies en aquest àmbit, en el teixit empresarial trobem a faltar polítiques d'igualtat i consciència social i, per últim, hi ha una manca de dones en posicions de lideratge i presa de decisions. Per tant, nosaltres això ho hem de convertir en oportunitats, de manera que cal fer que la tecnologia estigui present a totes les disciplines i d'aquesta manera podem atraure el talent femení. Hem de facilitar la corresponsabilitat i flexibilitat per promoure una autoconsciència del biaix. El teixit empresarial cal incloure els criteris d'igualtat de gènere. S'han de respondre a les necessitats del sector TIC incorporant i promocionant el talent femení. Cal una generació de riquesa pels equips multidisciplinars i en diversitat. I, per últim, un enfortiment de competències i capacitats digitals de la societat. A partir de tot el que he comentat, es crea l'estratègia del Pla Donàtic. El Pla Donàtic consta d'aquests quatre eixos i de tres pilars transversals. El primer, fer visible les TICs per al talent femení del futur. En la societat digital en la que vivim, en les oportunitats professionals que la revolució digital genera, cal aportar la tecnologia al talent femení, crear un esperit emprenedor i fer les carreres STEM més atractives.
L'eix 2 parla de la visibilització de la dona tecnològica i dels continguts que ha creat aquesta dona, és a dir, promoure els continguts i llenguatges impulsats per elles i conscienciar sobre el biaix actual. L'eix 3 parla de fomentar, de formar i capacitar digitalment a tothom, de manera que treballem per una societat digital inclusiva, equitativa i sostenible. Habilitar la formació i la capacitació digital de la dona a qualsevol edat i condició social i així maximitzar les seves oportunitats professionals i fomentar l'aprenentatge continu. I per últim, tenim a promoure una participació plena i efectiva de les dones TIC en la presa de decisions i l'emprenedoria. Es tracta de treballar per la igualtat d'oportunitats de lideratge en tots els àmbits de presa de decisions en la vida política, econòmica i pública, i alhora eliminar la segregació vertical de les dones i fomentar la transversalitat intergeneracional. A part, el Pla Donàtic, com us he comentat, se centra en tres pilars transversals que són necessaris per poder complir tots aquests objectius que ens plantegem dins d'aquest pla. Els mitjans de comunicació, cal divulgar, sensibilitzar, visibilitzar la dona al món digital és fonamental. Donar a conèixer referents, incrementar la participació femenina en el sector. Els mitjans de comunicació, els esdeveniments, les campanyes de difusió han de promoure la dona TIC i els continguts de la societat digital creat per elles. Estem treballant també en un observatori d'accions i dades existents. L'estem treballant per posar, d'alguna manera, tenir tot unit el que és de dones, creat per dones, i que i sigui accessible i que ho puguem consultar sempre que ho vulguem. I per últim, la xarxa, fer xarxa, crear comunitats, sinergies entre les empreses públiques, privades, societat, per impulsar línies de treball de manera coordinada i eficaç. Vale. Us presentem un parell de projectes que segur que ho coneixeu i que tenim en marxa cada any. Els Premis Donàtic són cada any, és una acció que duem a terme dins d'aquest pla, de manera que per premiar i visibilitzar el talent femení. Tenen un doble objectiu, reconèixer el paper fonamental de les dones en el món professional, empresarial i acadèmic i oferir referents a les nenes i adolescents que dubten si dedicar-se o no a les disciplines STEM en el futur. Com ja deu saber, els premis s'entreguen el dia de l'Ada Lovelace, que va ser la primera programadora en la història dels ordinadors, i cada any s'han anat completant categories, han anat augmentant de manera que puguem promocionar el talent femení en diferents branques de l'àmbit TIC. Aquest any ha sigut la 6a edició, la vam celebrar a l'octubre, i de moment, fins aquest any s'han presentat 461 candidatures, cada vegada molt més potents i el jurat sempre ens comenta que els és molt, molt difícil decidir les guanyadores. I abans d'acabar, una altra acció que es durà a terme ara a principis del 2021 és l'impuls per l'emprenedoria femenina. Hi haurà una nova línia de subvencions de fins a 500.000 euros. Les bases es van publicar ja el passat setembre i la convocatòria està prevista pel proper mes de gener o principis d'any. Intentarem que sigui gener. Aquesta línia de subvencions té per finalitat millorar la competitivitat de les empreses, la implementació d'iniciatives empresarials de caràcter innovador en base tecnològica promogudes per dones, impulsant l'emprenedoria i el lideratge de les dones, a l'eix 4 que us comentava del Pla Donàtic abans. I jo no m'enrotllo més, això és tot. La Mònica us explicarà accions entre xarxa.tic i Donàtic i qualsevol dubte després el comentem. Moltes gràcies. Molt bé, som-hi. Com deia la Meritxell, ha fet aquest marc que és el nostre... Intento compartir pantalla. A veure... Espereu. Un momentet. M'heu de donar permís, m'heu tret el permís de compartir, companys de l'oficina. A veure, un momentet. Doncs com us deia, la Txell serà la que ens ha posat el marc. Ja tens, Mònica. En principi sí. Hauràs de poder ara. Sí. Vale. Vinga. Va bé. Som-hi.
Vinga. I un segonet. Ara vosaltres ja esteu veient, oi que sí? Vale. Pues com us explicava, la Txell ens ha explicat com ataquem des de la Direcció General i des del Departament de Polítiques Digitals la que coneixeríem com la bretxa digital de gènere. No? I jo us explico com també ho podem fer des de les nostres entitats, des de la xarxa Puntic. No? Com fem xarxa Puntic treballant des de la perspectiva de gènere. El marc teòric que ens ha explicat la Txell ens fa parlar de bretxes en plural, no? Perquè la bretxa digital fins ara s'havia definit com la bretxa entre individus, persones, llars, negocis i àrees geogràfiques en diferents nivells socioeconòmics pel que fa a les seves oportunitats d'accés sobre la tecnologia i sobre els continguts, no? El nou concepte de bretxa ha de tenir en compte la capacitat de les persones per participar, organitzar i crear utilitzant les TIC. Per tant, anem molt més enllà del que fins ara consideràvem un ciutadà competent, una ciutadana competent digitalment. I per què creiem que cal incorporar la perspectiva de gènere trobant aquestes bretxes? No? Perquè aquesta metodologia de treball té per objectiu reduir la desigualtat. Totes aquestes dades que ens ha explicat la Txell, no? Mitjançant la recollida d'informació, això és molt important, i sobre la situació de les dones i els homes en l'àmbit de treball que volem, no? Intervenir. Com anem d'indicadors? Alguns indicadors que hem cregut que podien explicar com està la xarxa, no? Quantes persones dinamitzadores tenim recollides que han dit que són a la nostra base de dades, que són d'aquestes persones dinamitzadores? 190 han respost que són dones i 97 són homes. En aquí hi ha un altre percentatge de persones que tenim a la nostra base de dades, incloses com l'entitat a la que podria fer referència i, per tant, no tenim definit el gènere d'aquestes persones. No? Si mirem dades sobre les visites al web, durant el 2020 podem dir que 18.066 són dones, el que equival a un 61,99% dels usuaris totals. I si mirem quina feina hem fet per fer i difondre tot aquest espai i tota aquesta àrea de treball que són CITIC, el 2020 hem fet 97 continguts que podeu veure a la nostra pàgina web. No? I l'etiqueta que hem utilitzat és Dones TIC, que moltes de vosaltres ja coneixeu. No? Doncs 65 són notícies i 32 són esdeveniments. Això, si veiéssim fa un parell d'anys, no tindríem encara la capacitat per ser conscients del biaix. N'hem parlat molt, però ara som més conscients per poder treballar i ens preocupem per quins són els continguts que destaquem i crec que és una tasca que en els darrers anys ha estat molt important per nosaltres. Diem els punts TIC i la ciutadania digital. Els punts TIC juguen un paper fonamental en l'apoderament digital de la ciutadania. Per això nosaltres creiem que és molt important incorporar la perspectiva de gènere de forma transversal. I com ho fem? Pues fent difusió i promoció d'accions que visualitzin el paper de les dones en l'àmbit tecnològic i creiem que cal trencar els estereotips que fomenten aquesta desigualtat. No? El nostre repte és impulsar noves propostes perquè la tecnologia i el seu ús representin més les dones, és a dir, que la tecnologia estigui més plena de femení. Us he posat aquí una cita que m'agrada molt i és que de la Judy Wagman, que ara no sé si ho he pronunciat gaire bé, en el seu llibre de Tecnofeminisme, no? Que parla que les revolucions tecnològiques no creen noves societats, però que sí que canvien els termes en els quals es desenvolupen les relacions socials, polítiques i econòmiques. Per això no podem deixar que les dones no hi formin part de la tecnologia. No, no podem deixar que el 50% no s'apoderi d'aquestes eines, no s'apoderi i les desenvolupi com una oportunitat, no? Un benefici. Aquestes són les línies d'actuació que treballem des de la xarxa Puntic. Com veieu, una de dones i tecnologia és una línia d'acció molt important i que volem que no sigui només una boleta aquí, sinó que també tingui un treball transversal. Per això recollim els recursos
tenim un repositori de recursos en línia que podeu veure aquí, on trobareu molta informació des de guies i campanyes de comunicació i llenguatge, comunicació inclusiva i llenguatge no sexista, fins a vídeos inspiradors, fins a activitats de tot tipus. Doneu una volta perquè és una gran feina que hem fet per incorporar-la, no? Així com també col·loquem a la pàgina web en els destacats un espai propi per treballar dones i tecnologia. Tenim campanyes i dies internacionals, el Dia de les Nenes i la Ciència, el Dia de les Nenes i les TIC, el Dia de The Lovelace, aquí el Dia de les Inventores, no? Que també és una altra dada interessant a treballar. I en aquestes campanyes i accions el que volem és sumar la força de Puntic i veure quines coses podem fer perquè sigui més potent la nostra contribució, no? O intentar recollir el màxim possible totes les iniciatives que des de Puntic esteu realitzant i que podem fer que siguin visibles i compartides, no? Perquè creiem que en el moment en què compartim és quan aprenem juntes i impulsem juntes, no? I, per últim, la formació en perspectiva de gènere. En els darrers anys també hem estat fent en el campus d'estiu un curs de formació per treballar la perspectiva de gènere des de les nostres entitats, des dels punts TIC. I ara hem fet que aquesta sessió que abans fèiem com a campus d'estiu tingui un espai també en l'autoformació i que permeti que no només estigui concentrada en el temps de l'estiu, sinó que pugui tenir un període més ampli per poder treballar-les, perquè com veieu el contingut és força gran i hem intentat fer-ho encabir tot, però potser properament ens haurem de plantejar, no?, començar a fer petites especialitzacions dintre d'aquesta formació en perspectiva de gènere, doncs per l'àmbit laboral o per l'àmbit de les vocacions científico-tècniques, no? Són idees que esperem recollir amb vosaltres i que creiem que podrien ser molt útils, no? També per allò que dèiem de treballar la formació en perspectiva de gènere de forma transversal, el nou curs d'acollida, que també és autoformatiu, també incorpora un espai per treballar la perspectiva de gènere a les entitats, no?, els punts TIC. Per tant, creiem que d'aquesta manera, més el suport que sabeu que teniu de l'oficina tècnica com per nosaltres de la direcció general, creiem que podem crear un espai que ens permeti treballar conjuntament, vosaltres i nosaltres, i que ens doni la possibilitat de tenir un espai que sigui propi per la xarxa, que tingui la iniciativa de treballar aquest aspecte i que generi idees pròpies, no? O sigui que amb vosaltres aquí teniu el correu, moltes gràcies i espero que sigui interessant per totes les que esteu aquí participant poder treballar amb nosaltres conjuntament, no? I jo ja ho deixaria aquí. La idea és que puguem parlar totes, que puguem veure què és el que fem i que podem compartir-ho, no? Que al final és això. I ara li toca a l'Esther, que explicaria una de les possibilitats, no?, per treballar, com dèiem, des de la xarxa Puntic, una experiència en les vocacions científico-tècniques. Gràcies, Mònica, per aquesta presentació i també la Txell, que jo crec que és superinteressant saber quin és el terra que trepitgem i quines són les possibilitats que tenim. Jo us explicaré, ara m'hauria de treure el barret d'oficina tècnica i posar-me el barret de motivada, no? de feminista motivada per aquest tema. Mentre que em donen el permís per compartir la meva presentació, que arribarà en breu, espero, comentar-vos que el que jo us explicaré és una experiència que ja va per 5 temporades que estem duent a terme i que compta amb el suport de la Secretaria de Polítiques Digitals
I no únicament de les polítiques digitals, sinó també d'altres institucions i empreses. No sé, ara sí que ja arriba la presentació. Comentar-vos que es tracta d'un concurs que és global, on participen molts països d'arreu del món i que és una iniciativa que es pot dur a terme de diferents maneres. És superversàtil. Es tracta de convidar equips de nenes a dissenyar una app que millori el món. Ho definim així, és un repte de cara a que les persones pensin en tecnologia, pensin en emprenedoria i dissenyen una app per millorar el món que els envolta. És una iniciativa que va néixer el 2009 als Estats Units per tal d'incrementar la participació femenina en l'àmbit tecnològic. Però, molt curiós, va començar precisament per adreçar-se a nenes que estaven en situacions geogràfiques o sociodemogràfiques de desavantatge social. No? La creadora la crea per ajudar, per incentivar aquestes nenes que vivien en situacions de feblesa o de risc d'exclusió social a incorporar-se a les carreres tecnològiques, rebre aquells estímuls que necessitaven per decidir-se a estudiar carreres tecnològiques. No? Tinc una presentació força llarga, però em saltaré algunes diapositives perquè la tindreu al vostre abast. Dir-vos que la temporada passada, tot i el Covid, que ens va enganxar com a mitja temporada el primer tancament i ens va enganxar en una època molt fluixa, vam aconseguir treballar amb 400 participants, gairebé 250 van aconseguir assolir el repte i van presentar 60 i pico projectes. És una iniciativa que per dur-se a terme compta amb molts suports externs, no? Biblioteques, mentores d'empreses. Ara us ho explico perquè m'estic desorganitzant una mica. A veure, anem per parts. Comentar-vos que tenim molt d'èxit a l'estat espanyol i concretament a Catalunya, no? Però en aquest mapa podeu veure tots els països que estan participant, tots els països que tenen grups de nenes que estan desenvolupant aplicacions mòbils per resoldre problemes socials que amb elles els preocupen. No? La nostra visió és precisament incentivar que les nenes, que les dones siguin protagonistes del món empresarial i del món emprenedor, no? I a més que s'apropin al món científic tècnic. Tenim un bon nivell d'èxit. Un cop acabada l'experiència, més del 70% de les joves inicien o continuen fent formació en l'àmbit de la tecnologia o del món científic. Augmenta l'interès en les STEAM. Les mentores, perquè tot això és possible gràcies a les mentores, també se senten molt contentes. Diuen que han aconseguit fomentar les seves capacitats de lideratge, la seva confiança, que han pogut formar part d'un bon networking. Bueno, ja veieu que les xifres són bones. Us explico així, en què consisteix. Al final és aquest repte, convidar les nenes a crear una aplicació mòbil que millori el món per estimular la creativitat si posem davant dels eixos de sostenibilitat, dels 17 objectius a treballar definits per part de Nacions Unides i que estan tan de moda últimament. I el que fem és convidar equips de fins a 5 noies i les acompanyem per una mentora o dues mentores o tres mentores. Això és molt divers. S'ha fet, en algun moment s'ha fet en el marc d'alguns dels Puntic i hem tingut un bon èxit. A vegades és la pròpia dinamitzadora o dinamitzador del Puntic el que mentoritza i acompanya les nenes durant aquest repte. I a vegades ho fa amb suport extern. Nosaltres tenim convenis amb empreses com Rico, Espanya, Everis, HP, institucions de govern i determinades altres empreses que s'ofereixen a acompanyar, a regalar el seu temps per acompanyar aquests equips de nenes que això, no sé, detecten un problema, pensen com resoldre-ho i fins i tot prototipen una solució a App Inventor. Juguem en dues categories, classifiquem a les nenes de 10 a 14 i de 15 a 18 anys i ja veieu les cares de quan fem events presencials que s'ho passen molt bé, gaudeixen. Per elles és com una aventura, és una activitat molt xula. Comentar-vos que durant el Covid, quan nosaltres les persones que fèiem un voluntariat, perquè tot això és un voluntariat per moltes de nosaltres, estaven preocupades pel tancament i el confinament i la finalització de les activitats escolars presencials,
nosaltres pensàvem, oh, això significa el final del programa aquesta temporada, i les nenes ens deien, no, mira, escolta'm, que si no haig d'anar a l'escola tindré més temps per dedicar al projecte. No? Elles s'emocionen, s'apassionen. Treballem amb la línia d'Art Solutions, detectant el problema i pensant en la ideació, pensant en la tecnologia, llavors prototipen. No sé, moltes de vosaltres coneixeu l'Scratch, però l'App Inventor és molt similar, eh? És un programa tipus puzzle que ajuda a fer un disseny d'una app que és funcional. I també treballem en el tema d'emprenedoria, perquè els diem a les nenes que montin com la seva empresa. Algunes ho fan amb afany de lucre, de fer-se milionàries, i això està molt bé, perquè també això, la idea de muntar una empresa i de convertir-te en empresària és una idea molt valuosa. I d'altres muntant non-profits, no? ONGs o idees així menys mercantilistes, però també molt funcionals. I finalment treballem els temes de comunicació, perquè les nenes han d'elaborar vídeos i presentar la seva aplicació durant el que dura el concurs, la presenten davant de persones significades del món de l'empresa o del món de la societat local. I també davant d'un jurat, quan arriba el moment de ser avaluades. A vegades ho graven en vídeo. Tenim un currículum que està a la disposició de les persones que vulguin convidar un equip a presentar. Està tot explicat, pas per pas, què és el que s'han de fer. Hi ha materials educatius perfectament elaborats i més que han estat contrastats en molts països. Estan traduïts al castellà, estem treballant les traduccions al català, però com cada any renovem el currículum i l'actualitzem, pues, la referència sempre està en anglès. No? I també tenim com comunitats per treballar amb les mentores, fer informació a les mentores, bueno, hi ha tot un equip de suport. El repte dura 2 setmanes. En pantalla teniu com una infografia que representa el camí. No? Ara estem en fase de reclutar nenes i mentores. Tenim ja 130 mentores a disposició. Hem arribat a un acord amb la Universitat Oberta de Catalunya que ofereix mentores que a la seva vegada aconsegueixen crèdits universitaris, és a dir, fer un voluntariat fent mentoria en el Technovation Challenge amb elles, el suposa estalviar-se cursar algunes assignatures. Són crèdits que reconeixeran en el seu currículum i també pels que ja són diplomats o ja han acabat els seus estudis de màster i postgrau, pues és un voluntariat que també té el seu reconeixement. En torna de Reis començarem el repte, començarem a comptar aquestes 12 setmanes. Començarem el treball amb els equips de nenes i les mentores, que ara mateix estan fent mentoria online, però que també pot ser presencial i, com us dic, combinada amb la dinamitzadora del telecentre o la profe d'escola, i conviden a les nenes això, a pensar quin és el problema que volen atacar, per exemple, no sé, l'Alzheimer. La temporada passada hi ha hagut projectes molt destacables en el tema de les malalties mentals o el cyberbullying o l'assetjament sexual. No? I les nenes pensen, jo vull adreçar aquest problema. I llavors, quina solució? Doncs mira, les de l'Alzheimer van dissenyar una aplicació perquè les famílies poguessin compartir temps de qualitat amb els seus familiars malalts, ajudar-los a recordar les paraules i a combatre una mica la malaltia. Les de l'assetjament sexual són nenes que inventen aplicacions que aparentment són jocs o d'altres coses, i a lo millor, pues, jo que sé, al darrere, a baix, hi ha un botó per trucar a emergències i avisar que tens problemes. O nenes que, per exemple, era la primera vegada que es quedaven soles a casa i pensaven que això els feia sentir insegures. Llavors, aplicacions que dissenyen, pues, per fer-se companyia durant els primers caps de setmana o nits que es queden soles a casa. No? Coses supercurioses, molt boniques, per reciclar, per reutilitzar elements, per combatre la pobresa, per repartir de manera més justa els aliments o els sobrants d'aliments. És que hi ha mogollon de tipus diferents d'apps. Llavors, elles treballaran durant 12 setmanes d'acord amb aquest currículum, ho fan de manera autònoma. El rol de les mentores és bàsicament acompanyar-les i fer-los posar la mirada en aquells punts del currículum que resulta clau, i les acompanyen, no?, mentre que fan tot això. De tant en tant fem posades en comú per veure com van, quines idees han pensat, rebre consells de persones clau de la indústria, i el 19 d'abril esperem que totes les nenes jurin el seu producte. Ho fan a través d'una plataforma, se'n graven en vídeo la presentació, un bon pitch
elevator dels seus vídeos, un vídeo supercurs, i res, a partir d'aquí comença l'experiència de ser avaluades. Aquesta avaluació es du a terme per persones que estan en tot el planeta, potser la seva aplicació, doncs una aplicació que es faci a la Seu d'Urgell serà avaluada per una persona de Hong Kong, una altra dels Estats Units i una del sud d'Àfrica, i això és molt emocionant, ens hi donaran feedback perquè aquestes avaluacions es fan sempre d'acord amb una rúbrica que és, bueno, us ensenyo ara en pantalla parts de la rúbrica, ja sé que ara no teniu temps de llegir-lo i de mirar-lo, és molt xulo perquè totes les aplicacions són avaluades des dels mateixos criteris per persones molt diferents d'arreu del món, no? Que a més gaudeixen molt veient com nenes de diferents continents i països adrecen problemes similars però de manera molt diferent i molt creativa, no? És tot un procés molt ric. Aquest feedback les nenes el podran llegir una mica més endavant, crec que cap al juny, juliol ho podem llegir. I a més de que tota aquesta aventura és rica i és un aprenentatge, comentar-vos que normalment les famílies s'interessen pels projectes que estan fent les nenes, no? Que s'hi assombren i es sorprenen de la capacitat que tenen aquestes nenes treballant en equip d'adreçar solucions molt curioses, innovadores, a problemes que són problemes socials que totes detectem. A veure, que no sé quant de temps em queda, no m'han donat cap toque, així que suposo que encara anem bé. El que les nenes lliuren a la plataforma és el que teniu en pantalla, no? Que és un vídeo presentació, una descripció de l'app, de la solució que elles han buscat, algunes captures de pantalla de l'app i el codi de l'app, no? Nosaltres majoritàriament treballem amb App Inventor, però es pot fer amb altres codis. Durant aquest procés, les nenes ho hauran de preparar tot en anglès, perquè si tu vols que algú des de Hong Kong o des dels Estats Units valori la teva aplicació, ha d'estar en un llenguatge que sigui comú per totes, i aquest és l'anglès. Llavors, molt sovint els profes o les profes d'anglès de l'escola donen suport, revisen els treballs, molt sovint la família aporta idees o d'altres persones amb les quals les nenes es relacionen, molt sovint passen coses fantàstiques. Les nenes més grans han de lliurar també un pla d'empresa, no? Fent servir números, han de fer càlculs econòmics, han de plantejar com l'empresa, la iniciativa que ara comencen, serà sostenible. I què més? Dir-vos que normalment quan no hi ha Covid fem tallers d'App Inventor o fomentem que hi hagi tallers d'App Inventor. El Technovation té molta presència al Tarragonès, té molta presència a Lleida, té sobretot a Lleida ciutat i molta presència a Barcelona, però volem arribar més lluny. I bueno, doncs aquí teniu fotos d'aquestes nenes fantàstiques. Detalls, no? De les trobades quan les fem, les cares de les nenes que s'ho passen superbé quan fem els events. Ara són virtuals. El dissabte passat vam tenir un event fantàstic on les nenes ens presentaven algunes de les seves idees i rebien així com el feedback per part del jurat expert. Sempre hi ha premis per totes les nenes que participen. Tenen un premi d'una manera o d'una altra, ja ens busquem la vida, tenim el suport de la Secretaria de Polítiques Digitals per algun d'aquests regalets i, òbviament, com que és un concurs, els millors projectes o els projectes que aconsegueixen major puntuació a nivell Catalunya també tenen premi, a part dels seus certificats. Els millors, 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 a nivell global, poden arribar a l'evento final on els premis són ja de varios milers de dòlars i normalment l'event es feia a San Francisco, després vam dir d'anar a Boston, ara no sé exactament aquesta temporada com l'enfocarem, però bueno, al final és un viatge super emocionant, no? I la possibilitat de contactar pues, amb persones, amb professionals del món de l'empresa que a més acompanyaran a les nenes segurament més enllà d'aquesta experiència de 12 setmanes, no? Mireu les cares de les famílies en aquesta foto que estava super borrosa perquè un moment molt emotiu, però allà estan famílies, profes, totes donant suport. I res, jo crec que aquí acabaria la meva presentació, dir-vos que és un moviment global, que les nenes valoren molt bé això de saber que el que elles estan fent aquí s'està fent també a Hong Kong, a Mèxic, als Estats Units, i que si vosaltres us animeu des del marc del vostre puntic a convocar un equip de, ja us dic, entre 2 i 5 nenes o més d'un equip, podreu comptar amb professionals
del món de les empreses que nosaltres posarem a la vostra disposició a través dels nostres acords, pues això, perquè facin mentoria virtual o presencial d'aquestes nenes i us ajudin a tirar endavant aquest projecte, no? Que al final ens fa a totes tan contentes. Dir-vos que la Mònica Acedo i la Txell també són mentores d'aquest repte, que elles mentoritzen equips d'una escola concreta, però no només ella, no? Mentores de HP que s'han emocionat tant que jo que sé, que han acabat regalant ordinadors a aquelles nenes, o mentores de l'empresa Coach, Rico, que s'incorpora aquest any, que també regalaran cosites a les seves mentorades. I crec que això ha estat així molt ràpidament una presentació. Si teniu dubtes, aquí estic a la vostra disposició. Molt bé, Esther, moltíssimes gràcies. Creiem que és un projecte molt, molt bonic com per coeducar la capacitat tecnològica. I ara sí que teníem ganes també d'introduir-vos i d'escoltar-vos a vosaltres, a les persones assistents, perquè, com us comentava abans, un dels reptes que tenim com a xarxa és la creació d'aquest grup estable sobre aquesta temàtica de dones de tecnologia, doncs, per treballar diades, per visibilitzar tot això que han explicat les companyes abans, l'aportació de les dones a la tecnologia. I el que havíem pensat des de l'oficina tècnica és que nosaltres ja, bueno, com sabeu, estem oferint al Mattermost, tenim un canal estable de dones i TIC, que ara mateix us copiaré aquí al xat. Bueno, ara us ho copio. I des d'allà anem treballant, la gent va posant notícies, esdeveniments d'interès, anem treballant dubtes, activitats, i la idea seria una mica oferir aquest espai estable. També ara que hem implementat aquesta nova eina, que és el Deep Blue Button, que és des d'on estem fent avui aquesta reunió. Havíem pensat també en oferir una sala permanent amb uns horaris i tal, no? De Bicolutum per poder treballar, doncs, aquestes inquietuds i activitats conjuntes. I una de les altres idees que teníem, a veure què us semblava, era poder fer una trobada trimestral per organitzar diades, no? Doncs alguna activitat com a xarxa al voltant del 8 de març, de l'11 de febrer, del 20 d'abril, algunes campanyes, no?, també que es poguessin interessar, no sé, vull dir, també tenim ganes ara d'escoltar-vos a vosaltres i que ens digueu què us sembla tot això que ens han explicat les companyes i que us proposem des de l'oficina tècnica. I mira, tenim aquí, si piqueu els vostres noms, podeu definir el vostre estat. I llavors, hi ha un dels botonets de l'estat que és, a veure si em surt ara mateix. A veure. És aquest de... Aixeca, per aixecar la mà. Llavors, si voleu, doncs farem durant així com torns de paraules. I, vale, mira, tenim una paraula que és de l'Esther. Endavant, Esther. Esther Llibert. No la veiem, no l'escoltem. Hola. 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 Ja sí. Hola, Esther. Acabem la setmana. Ara, un segon. És que vull canviar. Et sentim una mica entretallada. Bé. Sí, no s'acaba de sentir bé, eh? No. Hola. Hola, sí, ara sí. No, ara t'hem tornat a perdre, Esther. Ai. Vale, però veig que estàs... No, vale, ha tornat a... No tinc cobertura. Val, si vols escriure i ho comentem, Esther... Igual és una mica lent, però bueno. O si alguna altra persona vol agafar el torn de paraula. Si les meves companyes també, Mònica, Txell, voleu dir alguna coseta, aportar alguna idea més.
No, veig, em sembla que la Carme està aixecant la mà. Carme... Sí, era Oms. Oms, perdó. Que no acabo el botonet aquest d'aixecar la mà, eh? Em sentiu vale. Bé? Sí, hola, Carme. Hola. Mira, aquest últim projecte que ens està parlant l'Ester m'ha semblat molt interessant i factible des dels punts TICs que estem en biblioteques, que ja tenim molta moltes a fer i pocs, perquè la part d'aquesta mentoria és genial. Llavors, el que volia preguntar és quins calendaris estan previstos? Quan puc començar a crear un equip de noies? I terminis? Mira, les 12 setmanes de treball amb les nenes, que al final, Setmana Santa i tot això, al final són com 13-14, comencen a primers de gener. Llavors, hauries d'aprofitar el que tens de desembre per animar les nenes i que s'organitzin. Bueno, que s'organitzin, no, que arribin a l'acord de, vale, nosaltres som un equip. Ja us dic que són mínim 2 perquè la cosa sigui enriquidora, màxim 5 per equip. Llavors, Esther, has dit? El desembre, sí. Llavors, al gener, en Tornar de Reis, oficialment el dia 11, però bàsicament Tornar de Reis i poder començar, elles ja comencen. Pensa que reben per correu electrònic com totes les instruccions. De fet, ho podríem fer sense mentora, però clar, la cosa, la riquesa és que tinguin una mentora i tinguin referents. Llavors, elles, ara no recordo quina data era, concretament diria que el 19 d'abril, una mica abans de Sant Jordi, han de tenir acabada el seu projecte. Però el que és al·lucinant és que ho aconsegueixen, vull dir, passen molts nervis, és tot com molt excitant, com molt passional i molt divertit. I a més les nenes viuran moments de crisi, de no ens entenem en l'equip, aquesta no treballa, aquesta ONG no m'aixeca el telèfon. Tenim un acord amb la taula del tercer sector. Llavors, si les nenes volen treballar sobre els aliments, doncs les posem en contacte amb banc d'aliments, no? O amb ONGs de referència del sector. Això ens ho heu d'anar dient les que esteu liderant els equips, diguem-ne, la mentora o la Carme, tu mateixa, no? Llavors, és més o menys així. És fer difusió ara per al gener, que les nenes puguin començar a treballar. I ara, així, entre tu i jo, en fluixet, hi ha nenes que comencen a primers de febrer i també ho aconsegueixen. El que passa és que llavors és molt més estressant, no? Però idealment elles han de poder començar a pensar en les idees, els problemes que es preocupen, al gener, a primers de gener. Així, al febrer ja han escollit la idea, llavors fan... No us ho he explicat, però fan com estudis o semiestudis de mercat, no? Però si fan coses sobre persones afectades per la Covid, pues intenten fer un formulari, passar-lo als companys d'escola o passar-lo a les ONGs al voltant. És molt xulo. I llavors, al principis de febrer ja tenen la idea clara i ja comencen a anar a tancar barraca i a programar l'app i tot això. L'altra cosa que veig és que, almenys, fotografies són de diferents edats, o sigui, semblen molt petites. Hi havia alguna imatge de nenes molt petites. Sí, les nenes han de tenir entre 10 i 18 anys a primers d'agost de l'any que ve. És a dir, que podrien tenir 9 si a l'1 d'agost ja han complit els 10. No? I podríem tenir 18 sempre i quan a 1 d'agost no tinguin ja 19. Llavors fem dues divisions, fem nenes petites i nenes grans, però així també entre nos. Les que triomfen sempre són les nenes de 10, 11 i 12 anys perquè no tenen cap barrera mental. No? Aquestes nenes ningú els ha dit encara que hi ha alguna cosa que no podem fer. Són nenes que quan tu els expliques que a les universitats, a les carreres científiques, hi ha poques dones, et diuen i per què? No? Si tu li dius això a una nena de 16 anys, diu, clar, és que és molt difícil. Però quan tenen 10, 11, 12, encara ningú els ha dit que hi ha alguna cosa que no podran fer. I dic algú perquè, bueno, és un missatge com molt constant en la nostra societat, no? Però les més petites encara no l'han rebut. I molen mogollon, perquè a vegades, com que no tenen límit, pues, us posaré després pel xat un canal de YouTube amb l'event que vam fer el dissabte i podreu veure que van presentar dos equips. Llavors, una de les nenes, o sigui, un dels equips que va presentar davant d'una audiència de 70 persones per internet,
i sabent que hi havia ja des de les familiars a persones molt importants, del seu equip, que eren quatre nenes, només ella podia presentar, no? Llavors, es diu Alma, llavors miraré en quin minut va presentar. Llavors, ho fa sense cap mena de vergonya, escolta'm, com si estigués parlant amb la mare. Pa, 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 pa. O sigui, una cosa increïble. En sèrio, que és espectacular. Molt bé, gràcies, Esther. Val, doncs ara ja tenim aquí l'Esther Llibert, que ha tornat, que ens diu Hola. Que no posa la càmera per no tornar a caure, però la sentim. Perfecte. És I després la Raquel Ruiz, que també ha demanat la paraula. Doncs jo vull fer una petita proposta així per al tema de fer xarxa. Que bé. I és que no sé si hi ha la possibilitat de que grups de participants a diferents punts, de Puntix i Punòmnia, es puguin trobar, tinguin un espai per compartir virtualment i compartir el que fan. Perquè jo, bueno, aquest any, com molts sabeu, no m'he obert al centre, però l'any passat tenia un grup de dones, o sigui, dones fent programació. Estem dient de 40 fins als 55 fent programació. I això és algo que jo sempre els deia que ole vosaltres, perquè hi ha poques dones que no havien estat tocant mai el tema dels ordinadors i tal, s'haguessin engrescat en fer programació. I crec que és superimportant que hi hagin altres persones, dones o joves. Jo sé que, clar, amb el Technovation, les joves ja estan, doncs, tenen un espai, no? Però poden ser també, estic pensant de fer dintre dels instituts, bueno, des de Palau, els instituts agafen grups de noies perquè també facin programació. I jo crec que és molt, molt engrescador, tant si són dones o joves, tinguin unes per compartir el que estan fent. No sé si hi ha la possibilitat, és una proposta que us deixo. Molt bé. L'agafem, la proposta, eh? Jo ja... A mi m'encanta, o sigui, com a proposta. Crec que és molt útil veure que el Puntic és viu i que com s'integren les persones que hi participen, per nosaltres és ens dona molt valor, no? Per la feina que fem, i vull dir, i ens posa en contacte, ens visualitza i ens permet la millora, o sigui que pot ser perfectament, Esther, que moltes gràcies. Jo crec que amb exemples pràctics sempre arribem a poder treballar millor, a implementar les coses que volem fer i que el fet de tenir aquesta possibilitat d'entre nosaltres també podria ser oberta a les persones que hi participen amb vosaltres. O sigui que sí, donem-li una volta per veure com ho fem, però sí, és una bona proposta. Sí. Fantàstic, gràcies. Gràcies. La resta, com veuríeu això de trobar-nos, per exemple, un cop al trimestre i treballar aquestes idees que tinguem o treballar el tema de les diades, fer campanyes conjuntes? I és que em sembla superfonamental, que fer pinya i organitzar-nos i aprofitar les capacitats complementàries que tenim entre dones i no dones per traslladar aquest missatge, no? Que el món científic tècnic també és un món on les dones hem d'estar presents, no? I per tant ens hem de coordinar. Sí, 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 total. La Yolanda Carmona i l'Esther comentaven si seria adreçat a dones i joves o seria adreçat a un públic en general. Vosaltres què penseu? Hola, bon dia. Hola. Hola, bon dia, sóc la Yolanda Carmona. Hola, Yolanda. Preguntava això perquè, clar, nosaltres el perfil de gent que tenim és gent gran. Val. Val? O sigui, això, estem parlant ara, no estem parlant de que la gent gran conegui això, sinó de que les dones
formin part d'això. És a dir, de que tinguin aquesta curiositat per les tecnologies, no? I tot això. Exacte. No obstant, jo vaig fer una activitat transversal amb el Little Bit, per exemple, o també amb l'Scrat, mm-hmm. i va ser transversal a tots els tallers, encara que és gent gran, i la gent gran va al·lucinar. És a dir, li va interessar molt i li va agradar molt. I a més, és que es treballen treballem unes altres coses, no? Amb mm-hmm. aquestes tecnologies també, coordinació, memòria, en fi, un munt de coses, no?, que es treballa. Però és per això, perquè, clar, jo no tinc aquest perfil de dones joves per poder engegar un projecte en aquest sentit, no? Era només comentar això. Gràcies. Molt bé. Jo crec que el tema és que les trobades que estem plantejant per mi no haurien de tenir una edat. Vull dir que és una mica pensar en els nostres participants i que puguin servir per pensar activitats conjuntes en funció del públic dels nostres participants. No ha de ser una cosa només per joves o una cosa només per dones grans, no? Vull dir, la idea és treballar al voltant de la innovació tecnològica i una mica que les dones, no, també despertar aquest interès per les tecnologies, no? No sé si alguna persona vol comentar alguna activitat concreta que hagi desenvolupat, si alguna persona també ha fet el curs aquest que comentava la Mònica, que hem obert fa unes setmanes, què li ha semblat, si l'ha servit, si té algunes idees per aportar, com per partir d'alguna cosa, no? Per convocar la següent trobada, que també podem partir de lo que comentava l'Esther, però, bueno, així també compartim entre totes. Mònica, perdó, que... No, jo el que deia és que, i tornant a la idea dels exemples, jo crec que cadascun dels punts TIC, cadascuna de les entitats, potser ara està fent la seva programació i està veient on treballo jo, amb dones, què treballo específicament. I no voldria que mirem com a la perspectiva de gènere, com el dia 8 de març el treballo o no el treballo, el dia de les dones i la ciència de l'11 de febrer el treballo o no el treballo, perquè això no és treballar la perspectiva de gènere. Un dels indicadors que jo que no he posat a la meva diapositiva i que potser segur que si us l'explico ara superbreument el trobareu, i és que en moltes de les formacions que vosaltres feu als vostres punts, majoritàriament teniu moltes dones que s'estan formant, que estan participant. I no diem que són, estan participant en la perspectiva de gènere, no, però sabem que quan s'incrementa molt el nivell o demanem més exigència en les competències digitals, les dones es van quedant enrere, no? Si parlem d'innovació, doncs potser els Little Bits, ui, aquí hi ha alguna dona no se m'apunta perquè el perfil, perquè li fa por o no sé què. En els cursos més baixos o de més assequibles o que creiem que són de competència més bàsica o més utilitarista fins i tot per les coses que necessiten, tenim moltes més dones, no? Llavors, aquesta dada és una dada molt important per veure que nosaltres tenim entre els nostres usuaris moltes dones i que podem donar aquesta capacitat d'empoderament amb tot això que ja esteu fent. Treballar la perspectiva de gènere no vol dir que ara nosaltres ens inventem el dia 8 de març i el posem al punt TIC, no? Sinó que ens inventem com podem treballar totes aquestes coses que ja esteu fent. I per això dèiem, pues, el Tecnovation és una idea super senzilla perquè està pautada, perquè ens la permet treballar-la en un calendari, perquè té una xarxa que ens permet dir, ostres, pues aquí no estic tan sola, m'estan acompanyant i avui ens sortirà d'una manera i l'any que ve ens sortirà d'una altra. La Txell i jo, que som mentores, portem més de 3 anys, no? I cada any hi ha una novetat, hi ha coses noves, les nenes totes són fantàstiques sempre, no? I jo crec que treballar aquests petits, ser conscients
de quina és la situació del nostre punt, de quines són les nostres programacions, de com podem actuar, ens permetrà veure quins altres projectes ens poden fer que aquesta xarxa creixi i ens poden donar més força. O sigui que una mica la idea seria aquesta, per trobar-nos, no? I per dir, pues mira, uns amb programació, uns amb nenes, uns altres, per la gent gran que hem detectat que està treballant la memòria o perquè volen, no sé, la Mercè Font, que sempre és la que ens ha estat per aquí explicant, fan coses de ràdio, de macramé, de... O sigui, no cal. La innovació dels punts és tot allò que vosaltres ja esteu fent i les dones estan en els vostres punts, des de les biblioteques, des dels centres cívics, i llavors es tracta de que nosaltres, que ara ja tenim aquesta mirada incorporada, li donem el creixement o li donem el valor d'allò que ja estem fent. Total. Sí, ara m'estaven recordant que una de les trobades que vam fer de Dones i TIC durant el confinament va sortir una idea que la va portar la Lídia Santiago, que no sé si està per aquí, la Lídia. No, no ha vingut. Vale. És una idea que va portar la Lídia sobre fer com una mena de challenge, no?, entre tots els punts, amb activitats, no?, que es podria pensar, doncs, una temàtica i cada punt en funció de les seves, no sé, del seu públic, no?, i la gent que tingui, doncs, pensar activitats i posar-ho en relació, que també com a xarxa i com a oficina tècnica també el que podem fer és amplificar aquesta capacitat de comunicació, no?, vull dir, per, no sé, perquè tingui més força les activitats que fem, que no es quedi en un àmbit només, doncs, territorial, no?, sinó que tingui una mica de perspectiva més enllà. I això, si pensem coses en aquest sentit plegades, doncs, no sé. La Mercè està escrivint, no sé si vol xerrar. La Mercè comenta que la seva majoria d'alumnes són dones, que no pot obrir el micro avui. Mira, i la Cris també diu que elles també tenen un grup majoritàriament de dones. Clar, és que també és una mica el que hem anat com descobrint, no?, en molts punts. Teniu moltes dones participant, no?, que venen al punt. Si algú vol comentar alguna cosa. La Yolanda volia parlar, crec. Sí, Yolanda. Volia dir això, que és que és curiós, però des de... Ah. Hola? Sí? Sí. Sí. Val. Sí, sí. S'està parlant d'això, no?, de que les dones no tenen molt interès i tal. En el nostre cas és totalment diferent, perquè jo, majoritàriament, nosaltres treballem amb dones. Ara mateix, en aquest trimestre, homes, només dos. Tota la resta són dones. Tota la resta són dones. I per la nostra experiència, si a això que has comentat tu, Sara, del tema, no sé si ha sigut Sara o la Mònica, del tema dels Little Bits i tal, no, tot el contrari. Quan he fet això, les dones han al·lucinat. És a dir, s'han implicat, han comentat, ostres, quines coses, no? Quina... amb molta curiositat i moltes ganes de treballar. O sigui que és el que... Nosaltres en trobem el nostre punt. Òbviament, segons el territori, pot ser que hi hagi més homes que dones, però per el que ha comentat la Cris, no?, també, o la Esther Collado, no? Esther, tu també tens més dones. És a dir, que sí, que sembla ser que això, no? Aquí que estem, més dones que homes. O sigui que jo crec que en certa mesura això s'està fent, no?, s'està treballant ja, el fet de que les dones s'incorporen en aquest moviment tecnològic, em penso, eh? Només volia dir això. I quines activitats feu vosaltres al vostre punt per dones específic, Yolanda? Específic, aquí, fent tallers de memòria, val? Fent tallers de mòbils, fent tallers també, bueno, del tema d'internet, de com connectar, com demanar cites... a tot el tema tecnològic, de les tecnologies, també. Molt bé. A més, transversalment, com he comentat abans, hem fet temes del Little Bits i d'Scrat, també.
hem fet una petita introducció amb això, no? De vegades fent aquestes activitats transversals, activitats ja troncals que s'estan fent per al tema de les competències digitals. Mm? Molt bé. Mm-hmm. Molt bé, l'Esther comenta que per ella és un error que en aquest grup no tingui homes. Tenim alguns, que no han dit res, però perquè suposo que estan escoltant. Però tenim el Juanjo de l'Òmnia Arraona i crec que també estava per aquí el Marc d'Espai Tecnològic. De totes maneres, si puc afegir alguna cosa, jo crec que en aquest tipus de trobades i canals parlem en femení perquè necessitem com reivindicar-nos des del punt de vista feminista. Però jo, per exemple, he fet la meva presentació dient mentores i parlant de nenes i sí que és veritat que el repte, el Technovation és exclusiu per nenes, però aquestes nenes són acompanyades per mentores i mentors, per coaches masculins i femenins, o sigui que realment jo sí que crec que hem d'incorporar la figura de l'home o del gènere masculí a les nostres activitats. Això és essencial, no, no podem reinventar-nos una realitat diferent. No? Fer projectes exclusius per dones és molt bona idea perquè necessites combatre la desigualtat o fer accions específiques de suport específic, però el que no podem és fer segregació per motius de gènere, sí, de manera radical en totes les activitats. No? Nosaltres en Technovation sempre rebem alguna crítica de escolta'm, això és només per nenes i no sé què. I nosaltres diem, bueno, és una aventura de 12 setmanes, tampoc és que ens haguem vuelto locas, no? És una acció molt específica i molt concreta en el marc d'accions molt igualitàries, o sigui que totalment d'acord amb l'Esther Collado. Ah, perdona, Sara, una cosa que no sé si t'he entès bé abans. No és que les activitats aquestes jo les faci exclusivament per dones, eh? Les activitats estan obertes. Sí, només sí, sí, que sí. Venen dones, però són obertes a tota sí, la població. Sí, perquè la majoria del punt són dones, sí. Que val, que no sé si m'havies preguntat ara, ha comentat l'Esther, no sé si m'havies comentat a mi. I què fas per dones, concretament? No, per dones, concretament, si hem treballat, per exemple, la campanya del 25N. Això sí s'ha treballat, concretament, per dones, no? Bueno, s'ha treballat. També estava obert a homes, però com que no hi havia homes, doncs s'ha treballat amb dones. És això. Clar, clar. Sí, sí, i la idea també d'aquestes trobades és fer-les obertes, òbviament. Vull dir, és com treballar específicament aquest eix, no? Perquè pensem que és un eix que ara mateix tenim una mica de, no? De treball fet, que hem anat això, treballant a la xarxa, no? Al voltant d'aquesta temàtica, i pensem que ara és un bon moment, no? Treballar això, però evidentment, clar, que aquestes trobades estan obertes, totalment. Val, doncs si... No sé si algú més vol comentar alguna coseta. Esteu generant, no, una conversa paral·lela al xat. Entenc que sí. Aquestes persones que no teniu el micro en marxa, no sé si voleu que anem portant les aportacions cap al l'àudio o si no recollirem tot això quasi com un acte, no, de continguts i propostes. El Toni també comentava que els homes, que ell pensava que els homes han d'estar amb actitud d'escolta, afegir-nos i des d'un protagonisme secundari, però que l'empoderament ha de ser des de les dones. Doncs sí, molt d'acord. Sí, aquí jo el que us comentava és que segurament el que hauríem de tenir aquí seria més dinamitzadors d'aquests masculins, diguéssim, perquè puguin atendre els grups de dones que també tenen els seus territoris, no? De manera que està molt bé que aquells territoris o aquells espais, barris, comunitats on hi ha dinamitzadores dones tinguin grups de dones empoderades, però és que on hi ha grups d'homes, o sigui, on hi ha dinamitzadors homes també hi ha dones que, no?
necessiten aquest apoderament i per això és important que també estiguin en aquestes taules que plantegem. Així que haurem de fer una crida especial a dinamitzadors homes sensibles amb la causa. Amb la causa bueno, si treballem, si treballem també la idea aquesta del challenge, no? Doncs des d'aquí poden sortir diferents maneres d'aplicar aquestes activitats, no? I aquí també pot ser una manera d'introduir aquestes coses, no? Sobretot perquè la tònica general que plantegeu, totes les que esteu aquí, però en general crec que és algo extensible a tota la xarxa, la participació en molts casos és molt més femenina actualment que masculina, i més quan teniu gent gran. No? Que hi ha no? homes, però quan teniu gent gran són sobretot les dones les que van en aquests espais de participació. I bueno, s'ha d'aprofitar també. Potser amb els joves la balança va diferent, no ho sé. Però... Sí. Jo també voldria dir que pensem que ara una de les metodologies que estem treballant en l'àmbit educatiu formal i no formal és la coeducació, no? Per tant, aquí incorporem la coeducació també com a puntic des de l'àmbit pedagògic no formal. I en aquesta coeducació no fem una coeducació que no tingui en compte els nois, no? Ni els homes. Per tant, el debat que heu anat generant amb el xat, estic molt d'acord. Tampoc no ens fustigarem perquè no en tinguem tots els homes la meitat que no en tenim. No. És habitual que posem perspectiva o posem gènere, la paraula gènere, i ja només és com si el gènere només fos femení i només ens cridés a nosaltres, no? I això ho sabem, però no ens ha de deixar de treballar, no? El fet de que nosaltres tinguem aquest interès i aquesta voluntat. Jo el que crec és que de la trobada nostra, de l'espai, quanta més gent millor, dels dos gèneres a poder ser, però el que ens permet és que nosaltres adquirim uns compromisos amb nosaltres de creixement que ens fa que allà on en la nostra vida quotidiana i en tots els altres espais nosaltres ja incorporem aquesta mirada, nosaltres ja siguem, no? I això mateix segurament vosaltres amb el vostre exemple ho passeu a les vostres dones i als vostres homes que estan en el vostre entorn, no? Per això que estic molt d'acord amb el que deia el Toni, no? D'escoltar i després fer i traspassar el missatge, no? Fer aquesta gota que jo crec que també és un moment actual en el que estem vivint, que estem molt preocupades, que tenim aquesta mirada, que volem fer aquestes accions. Llavors, des de la banda activista i creguda, convençuda que estic, igual que l'Ester, crec que això no ens ha de deixar de fer coses pel fet de que ara mateix siguem pràcticament totes allà on ens trobem per parlar de bretxa digital de gènere, siguem només dones. Sí, fem foto, vinga, diu l'Ester, sí, que ha de marxar. Val, doncs si voleu obrir les càmeres. Bueno, també comentar-vos que com que ja hem vist que hi ha una mica de ganes d'anar trobant-nos i d'anar fent això, doncs que us enviarem la propera trobada i una proposta així de temàtiques, a xerrar i tal, i esperem veure-us i anar treballant cosetes juntes i junts. I si algú s'anima a fer la formació, sisplau, digueu-nos si ens hem passat. Sí, si no és el que ens necessitava, si necessiteu una altra cosa. Penseu que són continguts que hem treballat i que hem posat molt bona voluntat, però potser És bastant, no, Mònica? És bastant com general, no és com molt específica, però bueno, també ens permetrà veure quines són les vostres necessitats i què penseu que hem d'aprofundir, no? per poder fer, com deia la Mònica abans, petites càpsules formatives en aquest sentit, de temàtiques més concretes.
Vull dir que ens agradaria molt que ens doneu el feedback, que tenim el canal allà del Matermos, que us he posat abans, i que ja he vist que hi ha gent que s'ha tornat a afegir, vull dir que molt bé. Així que... Perfecte. Faig la foto. Que bé, quin cos. Somrient, mentre parleu, perquè de tant en tant anem fent captures aquí i... Tant de bo aviat ens puguem veure, Perquè... Sí, és que clar, això seria molt més fàcil veure'ns en directe i... I perquè de vegades també el matís, no?, de les coses que dius, com et mous... Total. Això no ens permet, no?, pues veure que hi tenim tota la voluntat per incloure, no? Sí. Mireu, Anònim fa una aportació al xat. Jo no sé si tampoc pot obrir càmera. Ens quedarà el dubte de qui ets. De qui és Anònim? La Laura. Ah, d'acord, Laura. Hola, Laura. Vale, i t'hem anat llegint, no? Vale, doncs, fa 20 anys vaig intentar estudiar programació web, per coses de la vida no vaig poder treballar. Ara vull tornar-me a posar el dia. Bueno, conciliació familiar, planning d'horaris, massa fruit i coses. Bueno, mai és tard per incorporar-se. Jo, no? Aquí, en aquest sentit, estem una mica. Sara. Sí, teniu els nostres correus, qualsevol cosa li poseu a l'oficina tècnica, estaran les presentacions. Ens podreu fer arribar dubtes per dir, pues mira, sóc una biblioteca i vull començar amb aquesta activitat o vull que els meus usuaris facin també el curs. També una cosa que he dit, perdó, Mònica, que no he comentat i que havíem comentat juntes és el tema de si penseu que al vostre punt necessiteu alguna formació específica d'algun tema, no? Vull dir, aquesta part de que podeu comptar amb l'oficina tècnica en aquest sentit, amb la Mònica, amb l'Anna, amb jo, vull dir, per fer alguna mentoria específica, no? També d'aquest tema al vostre punt, que estarem encantades, vull dir, que això compteu-hi també. Moltes gràcies a tothom per participar, per trobar-nos, les que repetiu, també, i moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu! Fins la propera. Adéu. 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 Bueno, què tal? Ja està. Bé, no? Sí, jo crec que bé. És això, que queda una mica fred també, no? A vegades per la...